policia tutor és un policia local, depenent dels ajuntaments, però amb unes funcions específiques i una formació específica. El policia tutor té una sèrie de funcions que venen designades per un programa marc que contempla la Conselleria. La base de la feina del policia tutor és el treball en xarxa. Treballar en la xarxa socioeducativa de cada municipi és el que garanteix l'èxit de les seves actuacions. Una de les nostres principals funcions és la prevenció. En aquest cas, actuam dins del centre educatiu fent xerrades preventives en el tema d'assetjament i ciberassetjament. El día a día de los policías es sobre todo la vigilancia de los exteriores de los colegios. Me explico, en las entradas pues, se vigila la posible venta de droga, posibles pedófilos y, bueno, y sobre todo luego cuando ya se ha hecho la entrada, pues los asentistas. Entenem que la figura del policia tutor és un element clau amb el que és la prevenció, sobretot, i entenem que ens ajuda i ens dona una mà important en un tema que ens preocupa especialment, que és el del ciberbullying. El policia tutor fa xerrades preventives i a més ofereix ajuda en aquest tipus de situacions. A més també remarcaria la feina de col·laboració amb el que és el sentir escolar. Des que tenim la figura de policia tutor a Santa Maria, treballem molt conjuntament en serveis socials. El nostre objectiu final sempre és ser propers als joves del municipi i d'aquesta manera poder detectar situacions de risc i ajudar-los a seguir endavant.